El festimatge ja s'havia reservat pel diumenge l'acte de lliurament dels premis més importants dels tres certàmens que aglutina el Festival Calellenc. A la Sala Mozart es van donar a conèixer els premiats amb el trofeu d'honor de fotografia, curtmetratges i cinema 9 i mig, si bé la nit anterior i en un sopar ja s'havien fet públics la resta de guardonats. El Premi Torretes pels treballs cinematogràfics en format 9 i mig va ser per un dels habituals del certamen, el realitzador francès Jean Penabert, que enguany havia presentat un treball documental sobre la celebració d'un festival de cinema l'any 1984. També van donar la rèplica de les carismàtiques Torres de Guaita de Calella al català Ferran Vallès, que va guanyar el premi de votació popular per 1, 2, 3, 10. En la categoria de fotografia, el valencià José Beut va obtenir el màxim reconeixement del festimatge com a millor autor del trofeu Torretes de Fotografia, el que enguany s'han presentat més de 3.500 obres de 360 artistes. La col·lecció de Beut està formada per 12 fotografies i mostra amb molta creativitat els reflexos de l'aigua. Va estar exposada durant el festimatge a la fàbrica Llobet Guri i l'autor la va poder visitar. Amb el Premi Torretes, Beut ha obtingut una menció d'honor de la Federació Internacional de l'Art Fotogràfic i la medalla de bronze de la Federació Catalana de Fotografia i, efímera, un conte de fades que ja ha rebut més de 45 premis en més de 30 països, és el nou Premi Torretes de curtmetratges. El jurat del festimatge ha valorat el contrast que ofereix entre el món rural i infantil amb l'industrial i adult més degradant. El director del curtmetratge, el madrileny Diego Modino, no va poder acudir a recollir el premi per compromisos professionals, però en nom seu va llegir unes paraules l'il·lustrador d'Efímera, David García. El trofeu Torretes de curtmetratges ha complert la seva 20a edició, havent fet un salt espectacular en quant a la participació i gràcies al canvi de les bases del concurs que ha permès l'enviament dels treballs mitjançant internet. Si l'any passat es van rebre 296 obres, aquest 2014 s'han superat les 560 arribades de 30 països diferents. És per tot plegat que el president de Fotofilm Calella va mostrar-se orgullós del rumb que pren el festimatge i del reconeixement que té per part d'autors i d'institucions vinculades a la imatge. Des de l'Ajuntament de Calella, l'alcaldessa Montserrat Candini va tenir paraules d'agraïment pel treball de l'equip que s'encarrega de l'organització del certamen, que diu està en la primera divisió dels esdeveniments culturals. Candini va oferir-se a Fotofilm Calella per aconseguir la projecció mediàtica que el festival es mereix, pensant ja en la 10a edició que tindrà lloc la pròxima primavera.